Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Durant esta setmana intentarem fer continuos especials sobre eixe ascens a tercera ref, ascens històric del Club de Futbol Gandia. Avui, i com no podia ser d'una altra forma, anem a parlar amb un dels protagonistes i amb una de les persones que més sentiment ha sentit estos dies després d'este ascens. Es tracta del president del Club de Futbol Gandia, Jesús Sendra, que des del mateix dissabte està vivint en un núvol d'alegria, de felicitat i també de bany de masses, podríem dir, en la ciutat de Gandia, perquè sabem, ens consta, no?, que constantment, mai millor dit, està rebent la felicitació de tots i cadascuna de les persones que escriuen amb ell per als carrers de la ciutat de Gandia i també a través de les xarxes i del WhatsApp. Per tant, avui, en Fem Esport, entrevista amb Jesús Sendra. I com dèiem, parlem amb el president del Club de Futbol Gandia, una de les persones que més ha defensat la samarreta blanc i blava, l'ADN blanc i blau, i que és una de les persones, per tant, que més es mereix el triomf i la celebració que hem viscut esta mateixa setmana. Jesús Sendra, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, gràcies per convidar-me. Bueno, estàvem parlant tot fa un moment, no? S'ha complit, s'ha redonit el cercle, s'ha aconseguit tancar un any que ha sigut un somni, podríem dir, per al Club de Futbol Gandia, no? Correcte, perquè sempre, quan fèiem els actes del 75 aniversari, sempre diem que tot això es coronaria i es remataria en la consecució del campionat i de l'ascens. I, efectivament, pues, ha coincidit el final, més o menys, de l'aniversari i el aconseguir l'ascens i el campionat i l'equip juvenil, els equips inferiors, en fi, que ha sigut, diríem, una temporada redona i que tot ha confluït en aquests principis de juny en una temporada d'un èxit grandíssim pel Club de Futbol Gandia. Com vas viure el partit de l'ascens en quart de Poblet? M'imagino que molt nerviós, com estàvem tots, no? Home, jo el vaig viure, jo no vull dir coses personals, però després del que em va passar fa una mesa, pues jo no volia afectar-me massa, perquè dic, a veure si fem algun problema i tal. Total, que vaig procurar estar tranquil, la primera part relativament tranquil, la segona part ja anava ficant-me més nerviós, la pròrroga més nerviós, el gol més nerviós, i al final, si no m'aparte un poc del lío per respirar un poc, jo ja no sé el que haurà pogut passar. Bueno, per sort va arribar aquest gol de Pere Marco. Què vas sentir quan veus que Pere Marco anotava el gol, que se sabia, no?, o es donava la sensació que anava a ser el de l'ascens? Què et va passar per dins? Pues això, pues una alegria immensa, perquè, clar, tenim que reconèixer que el partit estava molt equilibrat i molt difícil i molt dur, i en determinades moments del partit inclús pareixia que el Bunyol es veia un poc més fort, més aguerrit que el Gandia. Només una xua de qualitat i de tècnica fina, que en això el Gandia sí que era superior, era el que podia resoldre el partit, i efectivament va ser eixa xua. I jo, si t'ha de dir la veritat, en directe quasi que no em vaig ni enterar. M'ha enterat perfectament en les retransmissions a posteriori i ha vist que és un gol preciós, perquè el centre és preciós i la rematada és que és així girant, va a l'àngul. A lo millor si remata frontal la para el porter, però va girar cap a l'àngul, cap al poste, i va ser perfecta, la veritat, perfecta. Podríem dir que és un guió, sembla que escrit per aquesta connexió saforenca, no? Gorxa, que és també d'ací de la Terreta, fent la centrada perfecta i acabant de rematar un Pere Marco del juvenil de Gandia amb història de la ciutat que semblava pràcticament que tinguera dins l'espírit de Marcos Estruc, podríem dir, no? Sí, no, és que això de veres, és que sense menysprear a ningú, perquè tota la plantilla són xavals fantàstics i han complit i tots mereixen un agraïment gran. Però, clar, hem tingut enguany aquest plus de tindre 7 o 8 jugadors que són d'ací, de Gandia, de la Safor, i això, pues, pareix que, com dic, li ha donat un nivell de compromís, d'interès. Tu veus a Mauro Melo, a Bertó, a Nico Schaffer, a tots els veus tan implicats en els partits, en els entrenes, en els actes del diumenge de l'Ajuntament, i, clar, això verdaderament és una cosa fantàstica que ens ha donat un plus de sentiment, de qualitat de futbol, de categoria, sí. Sí, la veritat és que la confecció de la plantilla esta temporada ha sigut espectacular, amb molts d'estos èxits convertits en jugadors del Club de Futbol Gandia, antics jugadors que moltes vegades somiaríem tindre-los i que semblava impossible que este any per fi han pogut vindre a Gandia.
Volia preguntar-te com una persona pot aguantar en 6-7 anys passar del moment més perillós i més fosc, diguem, a punt de desaparèixer del Club de Futbol Gandia, i en 7 anys, no, de la temporada 15-16 a la 21-22, a estar en una situació de tornar al futbol nacional. Com es viu això? Pues això es viu, jo no sé, no, ni jo m'ho explique, es viu pues, en una capacitat de resistència i de fe en què algo bo mos tenia que passar algun dia, perquè jo sou dividisc, considerem en tres fases. Estos 10-12 anys es dividisc en tres fases. Una primera fase des de l'11-12 al 15 de davallada total, cap a baix, ruïna total, fins a arribar a la temporada 15-16, que jo li dic que l'annus horribilis, perquè això n'hi ha molt que contar ahir. Això va ser el desastre. Al ja tocar fondo en segon regional, ja es va produir una xicoteta fase de transició, és a dir, que ja va començar, recorde, en Rafa Gomar, en Quique Esteve, ja dos temporades que van quedar quarts, ja va anar un poquet amunt, després ja va vindre l'acert de buscar a Vicent, a Xesa, que va ser un tio fantàstic, que mos va fer dos temporades campions i pujar de primera a preferent, i bueno, ja després ja ha sigut estos dos anys últims, pues clar, n'hi ha que reconèixer la grandíssima aportació de Libero Parri, que això està fora de tot lloc. Nosaltres hem pogut posar el sentiment, la resistència i l'aguantar, però clar, realment l'impuls esportiu, econòmic, tot això, pues, n'hi ha que reconèixer que nosaltres no ho haurem pogut fer. I ha sigut un complement de la resistència numantina nostra, de la gestió, de l'esperança contra tota esperança, i després arribar i aquesta llum que jo sempre dia, algo vamos té que passar algun dia, algo es té que solucionar. Pues es va solucionar primera en la filosofia d'aguantar, que anaren cancel·lant-se i prescrivint tots aquests enormes deutes que tenia el club, ahir aguantant en humilitat, en resistència, per una banda, i per l'altra va ser, la llum va ser el que este home i el seu equip, pues, un bon dia apostaren per el Club de Futbol Gandia, apostaren per la ciutat de Gandia, perquè, clar, també jo sempre ho dic, n'hi ha que ser objectius en les coses. Ells han fet una grandíssima labor, una grandíssima inversió, però nosaltres els han donat una plataforma que és una gran ciutat, que és un gran club en 75 anys d'història. Això no ho haurem trobat, no vull dir noms, en qualsevol poble de Chichinau o de per ahir, no ho haurem trobat. Gandia tenia una base sòlida, uns complements, una història, una ciutat, una platja, un mil coses que clar, ja era una garantia per fer les coses bé, conforme s'han fet, poder arribar als èxits que hem arribat, clar. No sé si s'ajunteu en algun moment esta temporada o esta mateixa setmana, tu, José Luis Gomar, Francisco, Lloret, tots els que estàveu en aquell moment, no? Quan tan complicat era tot, quan semblava que tot era ja pràcticament foscor màxima, com deia, no, a punt de desaparèixer, i vos ajunteu esta setmana, mireu arrere i digueu, d'on venim, ja on estem. Pues mira, això es va produir, sense anar més lluny, el diumenge que van fer el dinar allí en el jardí de la Marquesa, pues després de dinar van fer una sobremesa, hi havia una taula llarga i el que ho va organitzar, en molt bon sentit, m'ho va ficar en un cantó a los cuatro jinetes de l'apocalipsis. I estàvem comentant totes aquestes coses, estàvem comentant, perquè jo els vaig dir una cosa que ells ja ho saben massa, dic, mira, estos dies tots en toquen a mi, tots m'alaben a mi, tots diuen Jesús Endra, Jesús Endra, però sapiau que tot això sempre és extensiu als quatre, que érem els quatre bàsics que mos reuníem tots els dilluns allà en l'oficina, mos miraven les cares de pena, mos contaven les penes, treiem els mocadors, ploràvem, teníem que veure al partit siguem com pagàvem la gasolina per anar a Sant Joan, a Campello, a Mutxamel, i etcètera, no? I entonces, pues, ara pues, tenim aquesta satisfacció íntima de dir, bueno, pues, bé, ara estem així, però si no haguera sigut allò, no seria això. Que és el que volem. No volem reconeixements, ni flors, ni meravelles, ni altars. Volem simplement que es reconega i que es posi en valor el que es va fer aquests anys
I jo me'n recorde, i a part del nucli, ixe que eren quatre, n'hi ha un altre nucli, que jo li dic un grup d'apoyo, de persones que van ajudar ixos anys en aportacions econòmiques, en aportacions de faena, de coses, i jo me'n recorde de tots. Estos dies m'ha trobat en dos o tres jugadors d'aquella segon regional i jo els vull com un fill, perquè em vaig trobar a Reiner, a Manu Tanilla, a Juan Alonso, Daniel Bocillo, ni ara dius xicots, que aquests dos anys mos van traure del pou. I això, pues, i entrenadors, jo me'n recordo, per exemple, de Lázaro Moreno, me'n recordo un muntó, perquè aquest home em va demostrar a mi una serietat, una responsabilitat d'aguantar ahí, saber que anaves tots els diumenges al patíbulo a fer-te 5, 7, 9 gols, i ahí aguantar, i això té un gran mèrit. I després els altres xics, els entrenadors, els jugadors, Quique Esteve, Rafa Gomar, i després ja lo de Xesa. Tot això jo tinc molta memòria i me'n recordo de tot i estic molt agraït. Evidentment, sense eixa part, no? com hem mencionat tantes vegades, el que estem vivint ara no és possible. Ara tenim en la plantilla Ximo Martínez, no? que és un poc l'extensió precisament de tot això que estàs contant. No? És eixa persona que sent la samarreta com ningú, que és un poc l'emblema precisament per haver estat en eixa segona regional i haver aguantat fins a l'ascens a tercera, i és un poc la imatge, no? de tot el que va passar. Ixe xic, el vaig abraçar jo el dissabte, és un símbol realment, perquè és l'únic que queda de la famosa quinta de segon regional i primera regional. I em va agradar molt el detall que va tindre, que es va traure la camiseta i tenia baix la camisa que fèrem quan pujàrem a primera. Això de que n'hi ha que alçar-se quan tu no estàs en terra i tal i qual, i em va agradar moltíssim el detall. La veritat és que es nota, no? que és un d'aixos jugadors que sent moltes colors. A l'igual que eixa dotzena o vintena de persones que han estat en segona regional, que anaven a CIMAT, que aguantaven les pallisses, i eren, són eixos aficionats que són la base dels 4.000 que hi havia l'altre dia front al castellonense, no? Són, diríem, la llevadura, el ferment. Això també és una cosa moltíssim d'agrair, perquè també jo ho vaig viure, perquè eixe grup de persones que entonces eren 20-25, ara són molt més, eixos anys, me'n recordo jo que en els partits difícils guanyaven el partit ells, i fora, i dins, i tal i qual. El que passa que aquest grup, el famós grup Candy Blues, es va quedar un poc desacreditat per el succeís de Pego, que això ahir n'hi hauria molt que parlar, perquè ahir van haver molt, molt mals entesos i molt mala premsa. Això es podria explicar i jo vos ho podria explicar. Però clar, eixe grup, arran d'eixe incidents, pues, clar, es va sentir un poc colpejat, es va sentir un poc criticat i tal, i va amainar i va desaparèixer un poc. Ara últimament, en una altra fórmula de, crec que es diu Grada 47 o no sé què, o Fondo Nord 1947, ha reviscolat, però en el fons són quasi els mateixos i jo els conec a tots. I el que passa és que, clar, estos xis, pues, en algun cas, pues, els desbarataven un poc, en bengales o en costis i tal, que jo sempre els ho dia, però, clar, també n'hi ha que comprendre que són joves. I sobretot, que ells me ho diuen, que, clar, ara molts presumeixen i tal, 4.000, tal i qual, però ells diuen, en aquells anys difícils, qui estàvem ahir? Qui aguantàvem? I, entonces, també estàvem un poc del gust de les crítiques aparents que s'havien fet, però bueno, tot ha quedat ja arreglat. Tot ha quedat arreglat i, per exemple, l'altre dia en la balconada són ells mateixa els que comencen a dir Cendra. I a part de moltes més coses, no? Però també, ixe suport ho notes, és precís. Això no de menys. A mi el que em va agradar és que els de dalt coreixaven unes cançons i els de baix contestaven unes cançons. I em canta lo de Cendra i companyia. Jo saps per què estic content? Per els meus fills i per els meus nets. Els meus fills estan contents i els meus nets desvanits. Si tu vegueres que tinc un fill i uns nets en Madrid, em van enviar un vídeo mirant el partit del castellonense, amb les samarretes van cridar, mirant la tele, i quan marquen els gols els xiquets votant i el de València igual i tal, pues això a mi, pues, la veritat, ara, en fi, no vull que adelantar l'aconteixement. No? Com deia, no? I aquest punt d'eixida que sembla que està i que el Club de Futbol Gandia arribarà fins on puga, fins on vulga realment. Pues home, jo la veritat és que ara veig que n'hi ha una base sòlida, veig que n'hi ha unes aspiracions sòlides i veig que n'hi ha
segons ha sentit jo comentaris per allà, que Vivero i els muchachos volen tornar a fer un gran projecte i tornar a pujar i tal. Jo desvanit, escolta, perquè si ells tenen potencial, potencial, anem a dir-ho clar, potencial econòmic i potencial esportiu per fer-ho, doncs la veritat és que com he dit abans, que això té un valor immenso i que estem com a club i jo com a persona superagraïts, perquè això nosaltres no ho haurem pogut fer. Nosaltres haurem pogut el que vam fer, mantenir aquest sentiment, mantenir la empatia en els socis, en l'afició, la proximitat, però d'això no es fixen jugadors de caché i no es fan equipos que valen un dineral i que se n'eixen per damunt de la taula en 10 o 12 punts per damunt, etcètera, etcètera. O sigui, n'hi ha que reconèixer les coses. Cada un hem aportat unes coses, uns valors, unes coses positives i sumant-ho tot, sumar és la paraula ara de moda, sumant-ho tot és el que hem aconseguit el club que tenim ara, que com has dit molt bé abans, era impensable fa 7 o 8 anys, era impensable. Ara, quan tu veus altra vegada 4.000 persones al camp, quan tu veus 1.000 persones en quart, i quan tu veus tota la gent pel carrer saludant-te, donant-te l'enhorabona, pues bueno, això... Si jo anava pel carrer i em preguntaven si en Gandia encara existia. D'allò a això, i després una altra anècdota que la conté jo estos dies, arran dels 4.000. Aquesta temporada de 2015-2016, un diumenge en el camp de futbol érem 40 persones mirant el Gandia. Comptaves una a una, no? És una a una, és dir, jo, 40 persones, que no van guanyar ni un partit en tota la temporada. Em vam empatar 3 en casa i 3 fora, 6 punts. I entonces 40 persones, imagina't, això representa el nivell que havia de desconnexió de la ficció, de que estava tot perdut i tot mort. Perquè, clar, no ens enganyem, les persones humanes som aixina. Quan la cosa va bé i n'hi ha il·lusió, i n'hi ha victòries, i n'hi ha ascensos, doncs pues tots ens agarrem. I quan la cosa, tu perds 4 categories en 4 anys, i la cosa va morint, i se sap que té un mogolló de problemes damunt, i una llosa que li diuen el senyor Muiño, que pesava 1.000 quilos, i aquesta llosa damunt del teu cap, que era el que jo em preguntava, com volem dir, com tenim que llevar-nos aquesta llosa de damunt, que són 6.000 euros, això com ho han de fer? I jo és que no sé ni com van poder resistir. Però clar, entonces pues, n'hi ha que confessar que la gent mos va abandonar tot el món, des del primer fins a l'últim, perquè clar, anaves tu a terra i no donava ningú ni un duro per la supervivència del club. Així és, totalment d'acord. Eres des que pensa que més val tard que mai? Vull dir, encara que arriben ara, encara que arriben amb les victòries, val la pena, no?, que s'ompli amb aquestes 4.000 persones, encara que en aquell moment no hi hagués ningú. Hombre, clar, jo no vull tampoc en això voler reclear-me ahir en lo passado, en lo negatiu i tal, no. Només vull que ho tinguem en compte, perquè la història està per recordar-la i per aprendre d'ella i no cometre els mateixos errors. Gandia no tenia que haver abandonat el club de futbol Gandia a un nivell tan absolut. I això, ara estem en la cresta de la ola. I jo estic molt content i em pareix molt bé i n'hi ha que viure el present i el futur. No estar sempre pensant en el que va passar, no. Això ja ha passat i ja ha passat. Ara n'hi ha que viure el present i el futur. I si de 4.000 persones d'aquell dia pogueren fer, mira el que el dic, 400 socios, que és l'1%, no? I ja me conformaria jo. I qui diu això diu altres coses, que en realitat no només apoyem i cantem i xillem en la cresta de la ola, que ho fem sempre, que tinguem una continuïtat, que la gent apoye a aquestes persones que estan invertint els diners i estan invertint un temps i una il·lusió, i això no ho poden fer tot ells. Per això jo estos anys, en què estaven ells, jo no deixava de fer faena, de vendre loteria, de vendre passe, de tornar a fer loteria. Per què? Perquè no volia que es costara tot a ells els diners de la butxaca. Volíem que la societat de Gandia contribuïsga i col·labore. Perquè, clar, a mi em diuen sempre, no, és que el Gandia ha d'estar com a mínim en segon bé. Sí, molt bonico, però tu què t'has gastat? Zero cociente. Entonces, sigam realistes, sigam honrats i honestos, i si volem un club gran per una ciutat gran, tenim que aportar tots esforç, il·lusió, però també diners, economia. Ja per anar acabant, al voltant de 10 o 11 anys ha sigut, portes sent president, no? Crec que són 11 o per ahí estarà. 10 de president,
uno de vicepresident i uno antes en aplec i no sé què més, per ahir també ja. El quedes tranquil després d'haver vist que en el teu mandat sí que és de veres que la cosa se'n va anar fins a baix de tot, però després la cosa va tornar a... Vull dir, el quedes tranquil en el teu pas en la presidència del Club de Futbol Gandia? Em queda tranquil, ara que em queda tranquil, jo sempre dic el que diuen les hueles, la consciència de cada un és el que val. Si jo pense modestament i humildament que he fet tot el que he pogut i he sabut, he dedicat 10.000 o 12.000 hores a este club i he fet tot el que he sabut, pues em queda tranquil, no satisfet, ni feliç, ni content, sinó tranquil, pacíficament tranquil, de dir, pues mira, jo he fet el que he pogut, el que he sabut, i he deixat la cosa en un nivell que es pot ara continuar i dur endavant i tal, pues sí, en aquest aspecte sí que em queda tranquil. Quantes persones, fes menció fa un moment, quantes persones t'han parat, per exemple, este matí, arribant així a la tele? M'imagino que moltes. Quatre. Des del pàrquing del Prado, així, quatre. I ahir, això, i WhatsApp ne tinc 60 o 70, i trucades de telèfon, que per cert aprofite per donar a tots les gràcies, perquè jo tinc molt poca traça en el tema de mòbils i WhatsApps i cuentos, i si tinguera que contestar 60 WhatsApps estaria una setmana. Dono a totes les gràcies perquè a tots els nivells, amics, familiars, companys, tot el món, pues mira, jo tinc la sort, la immensa sort de que tot el món em coneix i tot el món m'aprecia. Entonces, pues, he rebut 50.000 cridades, WhatsApps i tot, i aprofito així pues, per donar a totes les gràcies, ja que no ho puc fer personalment, perquè, clar, ahir em dia algú, el vaig enviar un WhatsApp i no m'has dit res, el vaig tocar, pues mira, perdoneu, perquè jo em vaig tirar tot el viatge de tornar en l'autobús, mirant WhatsApps i tocades i tal, i no tenia prou mans en una hora i pico que va durar el viatge, pa mirar-ho tot, com que pa contestar-ho. Després jo posi la A i mig la S, posi la R i mig la Z, i em cabreixo que perquè pa dir una paraula estic una hora i jo no puc això fer, ho sent, però no puc. Bueno, jo crec que han quedat tots ja ben agraïts, igual que el donar tu les gràcies també a Jesús Cendra, president del Club de Futbol Gandia, per estar així amb nosaltres i donar-te l'enhorabona també. Per tot el que es va aconseguir de mantenir el club en vida quan semblava impossible i per haver aconseguit remar fins a arribar al dia d'avui, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres perquè, a més, estem molt agraïts perquè heu donat una difusió immensa d'hores i hores en tota la campanya del 75 aniversari i ara amb lo de l'ascens. Estem molt agraïts a Ràdio Gandia i a la cadena Ser de Veres. I a seguir lluitant. Aixina és, aixina. Vale, gràcies. I fins ací esta entrevista amb Jesús Cendra, un Jesús Cendra emocionat, com no podia ser d'una altra forma, repassant estos 10 anys d'història on ell ha sigut la màxima imatge, no?, d'un club de futbol gandia, el president, per a, en els mals moments, intentar reflotar la situació i en els bons moments, com ara, estar orgullós de la seva entitat. Fins ací este FM Esport. Demà tornem amb més esport, com sempre, ací, a Telesafor. Una forta abraçada i fins demà.